Em donen una recta i una circumferència i el punt de tangència en la circumferència i em demanen que dibuixe les circumferències tangents a la recta i a la circumferència per a aquest punt de tangència. El primer que dibuixem és la recta que uneix el punt de tangència amb el centre de la circumferència, perquè sabem que en aquesta recta estaran els centres de les altres circumferències. Per potència, sabem que en la perpendicular a aquesta recta, pel punt de tangència, tenim un eix radical. Si fem perpendicular, pel punt de tangència, obtenim un eix radical. La recta serà un altre eix radical, per tant, el centre, el punt on se tallen les dues rectes serà el centre radical de les dues rectes, serà el centre radical de les tres circumferències. Si és el centre radical, vol dir que la distància dels punts de tangència és la mateixa sempre. Per tant, agafem el radi com a radi, la distància del centre radical al punt de tangència i ho portem a la recta. I per aquests punts fem perpendicular, tenim ja el punt de tangència d'una circumferència i de l'altra, fem perpendiculars a la recta pels punts de tangència per obtindre els centres de les circumferències tangents. Un centre i l'altre centre, 1 i O2. També podríem haver fet la bisectriu de l'angle i ens hauria donat O1 i O2, les dues bisectrius. Ara, amb centre en O1 i radi T, dibuixem una de les circumferències tangents i amb centre en O2 i el radi al corresponent punt de tangència dibuixem l'altra circumferència tangent.